Sí, al final, doncs, amb 10 tios, doncs, es fa una mica difícil. Crec que la primera part no hem estat bé i, bueno, la segona hem reaccionat, però, bueno, al final volíem els 3 punts, bueno, ens quedem amb el punt, no? Difícil explicar. Com ja havia dit, no? La primera part no ha estat bona i després, bueno, hem reaccionat, però crec que no és suficient. Sí, sempre, com dic, un davanter necessites gols per la teva confiança i estic segur que el gol d'avui em farà molt de bo. Entrenar bé tota la setmana i anar ja a guanyar. No queda... crec que han guanyat avui, si no me'n recordo malament ens passa i clar, s'ha de guanyar allà i per posar-nos davant.